Educant en democràcia és un projecte interdisciplinar que treballa els àmbits de coneixement del medi, els lingüístics, l'educació en valors, però també el matemàtic, el digital o l'aprendre a aprendre. Des de l'Institut Escola Castellterçol s'ha apostat de manera decidida per la participació i la implicació de l'alumnat en la gestió del seu dia a dia, a partir del treball actiu mitjançant l'assemblea d'aula i de l'autogestió, l'autoregulació i l'autoavaluació. A més, la història, el tarannà i l'entorn privilegiat del nostre centre fan que la implicació en la vida institucional del municipi sigui una realitat. Aquest projecte d'innovació pedagògic ha rebut el reconeixement de pràctica educativa de referència per part del Departament d'Educació i de l'Aula Parlament del Parlament de Catalunya, així com de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona.